Francisco ha comprovat en primera persona com l'Elx ja alça passions en la pretemporada. Un grup de xiquets ha envoltat avui el tècnic per a demanar-li un autògraf. Un exemple de la il·lusió que desperta l'equip en esta campanya del centenari. A Francisco li esperava avui una rebuda especial quan anava a entrar al Videciborra. Els xiquets del campus de l'Intanco estaven impacients perquè el tècnic es firmara un autògraf en les camisetes. Francisco els ha dedicat uns minuts a estos aficionats menuts abans de posar-se a preparar l'entrenament de la jornada. Ha sigut una bona prova del gran interès que desperta l'Elx també entre els més joves. Abans que aplegar a Francisco, s'ha preparat Rocco sense la presència dels seus companys. El central xilè sembla que està afectat pel coronavirus. Per aquest motiu ha anat el primer a entrenar-se i no ha mantingut contacte amb altres jugadors de la plantilla. Mascarell, després de passar les proves mèdiques i físiques, ja va acudir ahir de vesprada i avui ha fet la segona sessió per a posar-se en forma. Com també ha estat Mojica, que ha faltat alguns entrenaments. Qui treballa per a recuperar-se és Pastore, que ha començat la pretemporada amb problemes. L'Elx començarà dissabte els partits amistosos de pretemporada contra el filial del Newcastle.